Bon dia a tothom, companys i companyes. Molt important, ja sé que és molt important en aquests moments de fer el cafè amb llet, però que sapigueu, la Brimo la tenim a menys de 200 metres d'aquí de l'escenari en sentit sud. Estan desmuntant les barricades que hi ha en sentit sud. I per la part nord acaben d'arribar 20 furgonetes més de CRS, de les companyies republicanes de seguretat dels gendarmes. Suposem que no per venir a esmorzar aquí. O sigui que us agrairem que ocupem llocs a una banda i a l'altra de l'aturada. Moltes gràcies. Vinga, força i endavant! Hey!